tots i totes. Jo soc en Xema i avui farem un resum de la Guerra del Francès. La Guerra del Francès és coneguda també com la Guerra de la Independència i a més va començar el 1808 fins a 1814. Tot va començar amb el Fontainebleau, que va ser quan els francesos volien conquerir Portugal amb tropes d'Espanya. Molt bé, Ainhoa, es nota que saps una mica del que va. I també França va fer un grup amb més de 65.000 homes. La construcció de Cadis és coneguda també com la Pepa. I també Napoleó li va donar el tron al seu germà, Josep. Doneu-li a like i subscriviu-vos i compartiu amb els vostres millors amics. Fins al pròxim vídeo. Adeu!